Bon dia a tothom des de la Pedrera, bon dia a tots. Aquest any, el 2020, l'any de l'Ictus de l'any 2020, un any ben especial marcat pel Covid. El Pla Director de l'Ictus de Catalunya existeix des de fa 15 anys i té com a objectiu principal organitzar l'atenció a l'ictus i assegurar una atenció de qualitat i equitativa per tot el territori. En aquest sentit, treballa sobretot en 4 àmbits. En primer lloc, juntament amb el Departament de Salut i el CatSalut, en la planificació i la implementació dels circuits i de l'organització sanitària a tot el territori per tal d'oferir els millors tractaments basats en l'evidència científica i que tota la població pugui tenir el mateix accés a aquests tractaments i a l'atenció a l'ictus. En segon lloc, també fa una feina important d'avaluació, de registre de dades i anàlisis dels resultats per tal de poder conèixer com estem funcionant i fer accions de millora allà on calgui. També té una feina important en la integració de tots els professionals que treballen en l'ictus, fent formació, capacitant aquests professionals i oferint les eines necessàries per poder fer la seva feina el millor possible. I finalment també fa una feina de suport a la recerca. Gràcies a la recollida de dades, també, i juntament amb la iniciativa dels professionals, podem aportar moltes dades clíniques, avançar en recerca i conèixer millor aquesta malaltia i com podem lluitar contra l'ictus. I en aquest sentit, el Pla Director el que treballa sobretot és en què tota la població de Catalunya pugui tenir accés a aquestes teràpies el més aviat possible, organitzant una xarxa d'atenció a l'ictus, juntament amb el SEM, amb els hospitals, i això és el que té més impacte en l'evolució dels pacients, fent que es puguin oferir totes les teràpies necessàries a tot arreu del territori. A Catalunya, cada dia, unes 35 persones pateixen un ictus al dia. Evidentment, hi ha ictus més greus i més lleus. Molts dels ictus arriben a l'hospital, reben una atenció, un ingrés curt i poden marxar d'alta sense seqüeles. Gràcies a l'avenç amb els tractaments aconseguim que la meitat dels pacients que tenen un ictus puguin, al cap de 2 o 3 mesos, estar sense seqüeles. Però malauradament no sempre és possible. Hi ha alguns ictus més greus, especialment les hemorràgies cerebrals, que és un tipus d'ictus que provoca més seqüeles, i la meitat dels pacients poden tenir seqüeles a la llarga. L'equip d'ictus de l'Hospital Germans Trias i Pujol és un equip format per professionals de diferents àmbits. Hi ha els neuròlegs, són 8 neuròlegs especialitzats en ictus, hi ha tot l'equip d'infermeria i col·laborem també amb tot l'equip de neurorehabilitació, amb altres especialitats que ens ajuden també a fer l'estudi dels pacients amb ictus. Nosaltres, a part de fer el tractament dels pacients amb ictus, intentem avançar també amb coneixements i amb investigació en diferents àmbits. Tenim l'equip de neurointervencionisme, que són els que fan el tractament per treure el trombo. Intentem avançar molt per intentar ajudar a més pacients en aquestes primeres hores, però també en infermeria fem molts estudis de recerca també a dintre de la unitat d'ictus, com per exemple implementarem un sistema nou per detectar arrítmies ocultes que poden ser la causa de l'ictus. També estem treballant amb oftalmologia per tractar de forma adequada un tipus d'ictus molt concret, que és l'ictus a l'ull, que el pacient pot quedar cec i també es pot fer un tractament. I també estem treballant ara actualment per fer un programa d'acompanyament del pacient quan marxa d'alta, el projecte CAMÍ, juntament amb infermeria, amb treball social i amb rehabilitació, per facilitar també aquesta fase tan important de la malaltia. Hem d'adaptar-nos també a les noves tecnologies telemàtiques, a teleconsultes múltiples. És una oportunitat també per facilitar l'acompanyament, el tractament del pacient i de les seves complicacions. El Covid ens ha canviat una mica la manera de treballar. Els pacients ingressen a la unitat d'ictus de la mateixa manera, però és veritat que estan més aïllats, reben menys visites dels familiars, això pot afectar el seu estat anímic i la seva possibilitat de recuperació. I sobretot és en el moment de l'alta en el que més hem trobat canvis en la manera de treballar, perquè hi ha menys accés a rehabilitació presencial, a visites, accés als hospitals, atenció primària, i ens hem hagut d'adaptar a una manera de treballar basant-nos més en les eines telemàtiques. El pacient i la seva família des de casa poden fer un control dels factors de risc, comunicar-se amb el metge, ja sigui de primària o de l'hospital, a través de videoconferències. També s'estan començant a posar en marxa programes de telerehabilitació. La modalitat de visita telemàtica era una modalitat que en algunes ocasions hi havíem pensat pre-Covid que podia tenir una utilitat en determinats pacients, però diguem-ne que el Covid una mica ho ha precipitat. Llavors, es tractaria d'un tipus de visita que pot ser tant a través d'una trucada telefònica o bé, en alguns casos, si et convé veure el pacient per fer una exploració, per tenir una millor interacció, perquè potser a través del telèfon no t'acabes d'entendre bé, es pot fer la modalitat de videotrucada amb imatge. Quines són les avantatges? Doncs les avantatges són evitar el desplaçament del pacient si, per exemple, el motiu de la visita era comentar el resultat d'una prova complementària o simplement comentar l'evolució o la tolerància a un determinat tractament que s'ha iniciat. Per tant, evitem desplaçaments, evitem també que hi hagi més transmissió de la pròpia malaltia, però que això és una cosa que ha vingut per quedar-se. Els pacients en general ho reben bé. Sí que n'hi ha alguns que necessiten aquella presencialitat a l'hospital i aquell contacte o interacció més directa amb el metge, perquè alguns tenen la percepció que aquesta visita a distància no té, diguem-ne, la mateixa qualitat que la visita presencial. Però diria que 2/3 parts dels pacients tenen una bona satisfacció que aquesta visita pugui ser telemàtica, ja sigui a través de trucada telefònica o a través de videotrucada. Evitem moltes vegades que els familiars del pacient hagin de demanar un dia de festa per acompanyar els pacients als hospitals, evitem el col·lapse de gent als hospitals i realment facilites també a vegades la possibilitat dels pacients i de les seves famílies per desplaçar-se fins a l'hospital.